però és d'un poble doncs, de dintre, sí, que és sí, la comarca d'interior, que això és diferent, sí, sí. Es pensa en el Maresme, doncs no estic prou en compte, és pagès, i a més és una persona que ha fet una... amb voluntat doncs, de ser pagès doncs, com una forma de... amb vocació de ser pagès, i a part és artista, i que tot això, que és prou singular, doncs que s'afegeixi un compromís polític amb Esquerra, sense variar, bla, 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 doncs sí, sí, sí. Ho fa un personatge únic. Jo conec en Josep de Calestrany fa molts anys ja, potser 25. I cada any venem maduixes de les seves i de veritat que és que ens fa quedar molt bé. Perquè són molt bones i tothom les coneix. Hi ha gent que venen expressament només a buscar les maduixes.